La nau celebra el seu 20è aniversari al Teatre Principal, amb un espectacle que fusiona la música africana amb les obres de Bach. Per commemorar l'aniversari de l'obertura del Centre Cultural, la universitat ha organitzat un espectacle al Teatre Principal de València. En aquesta celebració, l'Orfeó Universitari de València i els grups Proletaris del Ritme, Luna de Àfrica i Tesa han interpretat una sèrie de peces musicals que fusionen la música clàssica amb la música africana, el jazz i el rap. L'acte ha estat presentat per la rectora de la universitat, Mavi Mestre, qui ha aprofitat el seu discurs per fer un recorregut per la història del centre i ha destacat la seva funció cultural. Avui voldríem destacar que la dimensió cultural es troba en les petjades sobre el propi edifici històric de la Universitat de València, les sabatines i l'Acadèmia Pública, les publicacions, les obres d'art, incrementades a partir de la segona meitat del segle XIX. Passió africana per Johann Sebastian Bach treballa amb la Passió segons Sant Joan, del compositor alemany, i la fusiona i la fa conversar amb altres realitats i cultures, enllaçant-la amb la realitat del Mediterrani més actual. Universitat de València.